Quarta derrota consecutiva, la sisena en els últims 7 partits del Sant Cristóbal. Aquest diumenge els parroquials han perdut per 2-0 contra el nou líder de la tercera divisió, l'Hospitalet. Un resultat que els enfonsa encara més a la classificació, tot i que es mantenen fora de les places de descens. El conjunt d'Oliver Vallabriga segueix sense trobar la vareta màgica per trencar la dinàmica negativa de joc i de resultats. En el primer temps, Rui Gama, que no ha acabat de connectar bé una centrada d'Òscar Sierra, i sobretot Cristian Gómez, han pogut avançar els parroquials. El defensa ha fet volar Eliaga. A poc, l'Hospitalet s'ha anat fent amb el control del partit i a generar perill. Després d'una primera acció que s'ha estavellat al pal, en el minut 23, Cristian Gómez ha sorprès Adri amb un xut molt ajustat al pal des de fora de l'àrea. Sense temps de reacció, 7 minuts més tard, Salinas, el golejador riberenc, ha fet el segon en una gran jugada personal. Abans del descans, ha estat a punt d'arribar al tercer a la sortida d'un córner. A la represa, el Sant Cristóbal ho ha intentat, però no ha tingut capacitat de resposta, a excepció d'alguna tímida arribada, com en un xut de Ramon Suárez, que ha fet intervenir Eliaga. L'Hospitalet ha estat superior i ha pogut fer molts més gols, però Adri i la falta de punteria dels seus davanters ho han impedit. Hemos hablado de sacar algo de aquí, y si no era puntos, era una imagen buena y salir reforzados con el trabajo y con la actitud. Estamos en una dinámica mala de resultados, pero el trabajo tenemos que cambiar el chip, tenemos que olvidarnos de los puntos, de la clasificación, de lo que podíamos tener y no tenemos y seguir para adelante compitiendo con calma, tranquilos, intentando ganar cada partido y creo que lo hemos intentado y hemos dado una buena imagen. Diumenge, el Sant Andreu visita el Municipal de Can Anglada.